Bon dia, Jorge, alcalde, gràcies per acompanyar-nos en la inauguració, El regidor Manuel Cuesta i representants del sector de la construcció, de la societat de constructors de la Vall d'Albaida, d'arquitectes, de l'associació d'arquitectes d'Ontinyent, tècnics de la casa de l'Ajuntament d'Ontinyent, empresaris, bé, tots tots tinguem alguna cosa en comú i és que, eh, almenys crec que durant un matí no ens avorrirem de parlar d'urbanisme, de, de ciutat, que en definitiva és de la felicitat de les persones que habiten en, en la mateixa. És just començar dient que, eh, que en novembre del 2013, eh, a iniciativa d'unes de, de representants del sector de la construcció i d'arquitectes, es reuniren en l'anterior regidora d'Urbanisme, Rebeca Torró, actual directora general, Junta de l'Alcalde, Jorge Rodríguez, i plantejarem la possibilitat de crear un foro de debat, un grup de treball que anomenarem la Mesa del Territori, per tractar assumptes en el desenvolupament de l'urbanisme de la ciutat. Entre els objectius principals sempre de la Mesa del Territori ha estat potenciar l'urbanisme d'una manera més amable i revisar juntament amb els professionals del sector els instruments que marcaren el futur urbanístic de la ciutat. Perquè si no ho entenem des del govern de l'Ajuntament, no entenem que la participació i la implicació ciutadana són primordials i una administració pública, com en aquest cas l'Ajuntament, no pot deixar al marge de la seva gestió les opinions i els plantejaments d'aquells agents socials i econòmics que més poden aportar a l'ordinació i planificació de la ciutat. Per això, replegant la petició d'aquell col·lectiu de constructors, es va crear aquest grup de treball que el que pretén és implicar els dos àmbits més característics d'aquesta disciplina, com són constructors i arquitectes de la nostra ciutat, en la presa de decisions del govern municipal, de l'Ajuntament, del seu punt de vista, valorar-lo, aportar, per poder explicar-ho també amb una visió que vagi més enllà del propi cost tècnic de l'Ajuntament, en definitiva, entre tots, en benefici de l'interès públic de la nostra ciutat. Des del govern no podem deixar en marxa de la seva gestió les opinions i els plantejaments d'aquests agents, de vosaltres, i més en un període en què entre altres heu participat i heu aportat d'una manera molt valiosa les vostres opinions i consideracions en la' l'elevació, per exemple, del Pla de Mobilitat Urbana Sostenible, el PEMUS, i heu treballat de valent en la redacció de documents que hem dut a convocatoris europees com les EDUCIS, en les que hem participat en dos, i en totes aquelles coses que ajuden o aporten per al disseny de l'entenent del futur. Des d'entonces, de la Mesa del Territori ha intentat fer partícip a aquests col·lectius en una taula, en un foro, que intentarà parlar de tot tipus d'inquietuds, de tipus urbanístic i que pugui atendre la societat. S'han celebrat diverses reunions i d'elles ha sigut la possibilitat de fer eh, jornades de formació com esta, en farem una farà mitjà any o per ahir, del disseminat i rehabilitació, i esta eh, dona, dona plasmació a una, a una sol·licitud que tenien, que era parlar del tema de la programació d'actuació de llaves, el registre i els registres solars i agents rehabilitadors, i per això hem comptat amb la presència, eh, i, i després serà un dels ponents, del secretari d'Ajuntament de, de València per comptar amb l'experiència en la ciutat vella de València, l'experiència de la implantació de l'informe d'evaluació d'edificis i per això comptarem amb la presència de l'arquitecte de l'Ajuntament de del Coll. i eh, el desenvolupament dels programes d'actuació integrada pendent de finalitzar les subdivisions d'unitat d'execució, llicències de simultaneïtat i humanització i comptarem amb eh, el tècnic de l'Ajuntament de Gandia. Per concloure la jornada comptarem amb la presència de la directora general d'Habitatge la contingentina Rebeca Torró, que es explicarà les estratègies de rehabilitació i regeneració urbana i també es parlarà del Pla Renata. Antes de finalitzar aquesta introducció, i crec que és just, eh, i és el moment, possiblement, i el foro adequat, eh, valdria la pena parlar, perquè ara fa deu anys, de l'aprovació del Pla General. ¿vale? El Pla General es va aprovar en el 2007, estem en el 2017, i seria important, per situar un poc tant els ponents com eh, a la gent que ho sap, tots tot els que teniu ací ho sabeu, sobradament el pla general d'on tenien en què consistís, però és, estaria bé, bé ocupar-nos uns deu minutets en, en, en refrescar un poc com està el tema. El Pla General d'Ordenació Urbana d'Ontinyent, eh, que es va aprovar en desembre del 2007, ara fa 10 anys, venia a actualitzar un Pla General anterior de 1987, és a dir, 20 anys van passar des d'un anterior al, al que ara tinguem. I preveia un desenvolupament en els pròxims 10 anys, és a dir, ara, vale, en unes previsions que una d'elles, que és una dada, una, una dada que així et publicà esta setmana, realment no s'ha complit, que era una previsió de creixement fins a 50.000 habitants. És una de les dades que no s'ha complit. Abans d'entrar a analitzar el seu contingut, no ho farem massa llarg, eh? però algunes coses és precís recordar-les. La redacció del nou pla va ser motivada per la necessitat d'ajustar la planificació municipal a la RAU, a la llei reguladora urbanística valenciana de l'any 94. El plat general del 2007 recalificava 273 hectàrees de sol addicionals al pla de l'any 87. El gros d'aquest sol posat en càrrega estava destinat a usos realment industrials, 179 hectàrees. En aquest moment, en el creixement de la indústria, es va proposar i l'objectiu era doblegar el sol industrial ja existent que pràcticament igualaria el sol de nucli residencial. El pla general posava accent en la separació entre el sòl industrial i el sòl residencial. Ja ha iniciat en el 87 i consolidava o planificava en el 2007 la voluntat de dividir el que era indústria a la part industrial i el que era residencial a la part residencial. Però posava traslladar per això l'activitat industrial que en aquell moment en què existia en el nucli urbà a, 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 a al polígon i al polígon més important que en aquells moments tenia on tenia, que ser el polígon del Pla. Aquest polígon creixia en la planificació i així n'està, d'una manera exagerada, gran, pràcticament està a unir el que era el polígon del Pla en la previsió de sòl industrial hasta el polígon actual de l'Altet. Vista en perspectiva respecte dels polígons, el desenvolupament del polígon ha sigut poc destacat en aquests 10 anys. La demanda del sol industrial, malauradament, només ha el pla general, explota la bombolla immobiliària i, per tant, totes les previsions de noves construccions i infraestructures es venen, sobtadament, frenades. Llavors, el sol industrial va caure per la crisi i, no en un van ser les empreses que va, va tancar, per tant, aquesta previsió de creixement no es va poder desenvolupar. L'estat de l'organització del polígon presenta deficiències i no té suficient qualificació o poca qualificació, particularment en els sectors desenvolupats abans que el, que el nou pla general del 2007 exigirà la participació del privat en aquesta tasca. Eh, les dinàmiques industrials es creuen a les residencials i es segueixen produint problemes de compatibilitat en sols. I un exemple d'això és la falta de consolidació del Pritxer Manies, reorganitzar l'entrada del pla des de Ramon i Cajal, o també l'àrea 14, on es preveia una gran bolsa de sol a l'espera d'habitatges entre el barri de Sant Josep i el Pla. Respecte al sol residencial, el creixement residencial previst, 65,7 hectàrees, es concentra segons la planificació entre el barri de Llombo i la Ronda Sur, on s'esperava la construcció de 1.489 habitatges. El creixement de Llombo es justificava a partir de la interpretació que el fort desenvolupament de Sant Josep havia suposat la pèrdua de la centralitat de la ciutat medieval o històrica. El creixement d'un tinyent cap a una zona feia planificar que l'equitatiu era créixer en, si sabera implantar noves infraestructures cap a la zona del Llombo. I això era l'explicació per desenvolupar fortament aquesta zona. Era una manera de reequilibrar el sistema de pesos dels diferents barris i el centre de gravetat de la ciutat es resituaria en la seva posició històrica. Un escàs grau d'execució del sol urbanitzable i el problema afegit de l'assistència de grans àrees de terreny ENMS a l'espera d'una improbable construcció. El buit urbà obstaculitzava l'accés a equipaments municipals d'importància situats cap al sud oest del nucli urbà, com és l'estació del tren, el poliportiu, l'institut de l'estació o l'edifici del servei. Altres barris, com per exemple el Sant Rafel, aprofitant la concentració d'equipaments municipals en la frontissa del mateix, el sol no construït aspirava a articular la relació entre el barri i el disseminat urbà que s'estenia o s'estén cap al nord-est. En el cas de Sant Josep, a l'espera del pla i de l'àrea entre el barri i el polígon del pla de l'àrea 14, s'ha quedat també eh, parat, ¿vale? perquè això era la previsió. Una de les premisses del Pla General era contindre l'expansió urbana fixant i consolidant la ciutat realment existent. El propòsit principal era cosir la ciutat, era consolidar la façana que eh, que l'anterior pla havia provocat expandir-se i que no s'havia aconseguit acabar la ciutat. S'identifiquen diferents buits en les zones dels urbans i el creixement residencial planificat ha de mirar-se des de la perspectiva de la continuïtat urbana, abans que de la simple provisió d'habitatges. El que important era eh, cosir la trama possiblement més que construir habitatges. Això és la intenció del pla. La construcció de nous habitatges resulta, a la vista de la perspectiva d'aquests deu anys, -de, de discutible, de debat, tenir en compte la tendència del creixement actual. El càlcul del sòl urbanitzable residencial del Pat General es recolzava en una estimació estadística que preveia un increment de la població de 32.000 habitants del 2017 fins a la xifra de 50.000 en 2017. Des del 2010, la població intenent va començar a decreixer i com heu vist esta setmana, doncs en el patró de les últimes dades i la tendència dels últims set anys, un doncs tenent perd realment població i estem més prop dels 35.000 que dels altres dates eh, importants del Pla General a destacar és que a nivell metropolità dins de la ciutat es reconeixia, i així apareix en el Pla, el potencial del llit del riu Clariano per articular els barris de l'Antonyent i el territori municipal. El barranc ha estat històricament una barrera, perjudicant especialment de Sant Rafel, un barri poc present en qualsevol dels documents elaborats en perspectiva de ciutat, si la tendència tradicional ha sigut donar l'esquena al riu, en el pla general es planteja la possibilitat d'orientar-se a ell construint equipaments en els seus marxes i convertint-lo en un corredor qualificat. Això està previst en el pla general. Des de l'entrada en vigor del pla general sí que s'han fet actuacions, s'ha fet l'accés al llit des del pont de la Madalena, la rehabilitació del Museu Textil Valencià o el Centre Cultural Caixa Antoniente on estem, prop justament de eh, la façana del riu. I com en alguna reunió de la Mesa de Territori hem comentat, si ens ha demanat l'opinió els constructors de, en cas de desenvolupar algun pri, quin és el que l'Ajuntament volia a millors ulls, eh, ho sap, el sempre han dit el pri del Clariano. ¿vale? Perquè és una de les previsions del pla general que destaca la necessitat i l'oportunitat de re recuperar el riu. Quant a l'escala de, de barri, el pla contempla la ciutat medieval des d'un punt de vista exclusivament formal, com un contenedor abans que com un contingut. Pensant només en una trava urbana, està el pli del Raval Poble Nou. Per fer-ho, determina 13 intervencions puntuals que cerquen la millora de l'espai públic que possibilita la renovació de l'edificació i la regeneració dels usos urbans de les àrees més degradades. Aquestes xicotetes actuacions consisteix en l'abertura de xicotetes esponxaments en forma de placetes, en creus o en connexions entre carrers aconseguits com amb enderrocaments de finques, de finques degradades, basats fonamentalment en un dèficit quantitatiu d'espai lliure a la ciutat històrica. Un exemple és la plaça que es troba en l'encreuament del carrer Puríssima i Moreneta. A la resta de barriades, el pla general destaca que marquen espais de centralitat en els quals reconeixes. Els serveis construïts, amb anterioritat al nou pla, van construir-se en sols barats, la qual cosa explica que molts apar aparegueren junts i en posicions perifèriques. Se'n refereix el llombo, la trama residencial és densa, però poc diversa, en conseqüència, el problema afegit de la concentració del comerç en Sant Josep. Per a corregir aquesta suposada falta d'estructura i espais de centralitat en els barris, el Pla General plantejava diferents eixos d'espais lliures en forma de boulevards i parts lineals, per exemple, el PRI Jumbo al Maig. La regularitat de consolidació del carrer Conde de Torrefiel, avenida Conde de Torrefiel, que alinearia el Jumbo a la vila i on es situa un potent focus de centralitat com és la universitat, és un exemple representatiu en aquesta línia. L'avinguda realment desfent-se a mesura que s'acosta a la Ronda Sur, dona mostres de les ambicions i resultats parcials de la planificació. Aquest últim exemple torna a relacionar-se amb la voluntat no aconseguida de definir els contorns de la ciutat, que és l'esprit del Pla General del 2007. El Departament de Sones Verdes, en les voreres del sol urbà, suavissaria el contacte entre la ciutat i el territori, i així com els marxens les grans les, de les grans infraestructures com la Ronda Sur o la CUV 660. Algunes actuacions recents es basen en aquesta idea, la ruta al colesterol, el passeig de Benarrall, per totes elles han sigut executades en caràcter realment provisional, en absència de la resta del desenvolupament. Les intencions del Pla General vol, volen afegir, i en això estem treballant, que aquestes intervencions no solament qualifiquen les voreres de la ciutat, i contingueren la seua expansió, sinó que també articulen la relació d'esta, la ciutat, amb l'espai natural. altre tema del Pla General és el disseminat. Una de les fets de major importància d'aquest Pla General en vigor del 2007 es va iniciar amb la regularització de tot el disseminat urbà, l'ordenació de les casetes. Es va arreplegar en diferents plats parcials de sol urbanitzable residencial extensiu, 985 hectàrees. Si el Pla General no va, no va donar consideració de sol urbà a les zones d'edificació difusa, amb un grau de consolidació molt elevat, aproximadament un 70%, va ser exclusivament per la falta de serveis en aquestes àrees. En l'escàs sol vacant, els diferents plats parcials proposen actuacions per a intentar articular el disseminat. Si bé, com sabeu, el problema de l'urbanització dispersa és difícilment, costosament corregible, ens ocupa i ens preocupa la solució i, com ja sabeu, és objecte d'una especial atenció. Aquesta és la introducció que jo volia fer-vos respecte als 10 anys que complim ara del Pla General. I com a conseqüència d'aquesta introducció, que vos, a vos de pronto, també per als ponents, Eh, vos dibuixa quina és la normativa, quina és la situació, quin és el planejament actual d'un vos recorda i volia fer èmfasis en algunes actuacions que se desprenden de les mateixes. La primera cosa a manifestar, per si algú tenia alguna duda, i la setmana passada ho comentava en Manuel Ángel, en Jorge l'alcalde, és que la voluntat d'aquesta corporació no va ser iniciar la redacció de ningú pla general nou. Vull dir, això que quedé manifestament clar. Vale? Entonces, eh, este és el foro i, per tant, la manifestació queda dita. Si és de veres que s'està atenguent el desenvolupament, el desenvolupament del mateix, perquè, com he dit, n'hi ha una dada que no s'ha no complit, que és, és 50.000 habitants. Però, com heu, heu vist, la situació que descric del Pla General és perfectament actual com per que pugui desenvolupar-se. I dona encara molt de marge com perquè eh, utilitzem les ferramentes que estan perquè puguen anar treballant-se sobre elles. Si s'està tenint el desenvolupament del mateix en aquelles qüestions que sí que l'objectiu de cosir la ciutat, duem 13 modificacions del Pla General. Ahir mateixa aprovàvem una modificació pormenoritzada del Pla General que era una en comanda del Pla General, era l'actualització del catàleg en el que alguns arquitectes d'ací si heu participat però és que ja estem treballant en modificacions estructurals i promenoritzades necessàries per regularitzar alguna situació o adaptar alguna situació, sobretot de la zona de l'àrea industrial. Per tant, anem a continuar treballant en modificacions del pla general. En això sí que estarem treballant. Des de l'any 2014, on teníem en compte, a més, amb un programa d'ajudes destinades a la rehabilitació d'immobles en la zona denominada àrea de... <coughs> De rehabilitación urbana del Centro Histórico continente Manuel Manolo. Eh, cuando nadie lo hacía, aquí eh, el alcaldía lo quería. Y lo intentamos y lo hicimos. Y este año hemos renovado, reformado y eh, actualizado la ordenanza, porque ya desde el 2014 eh, teníamos una base de ayudas para la rehabilitación. Que de una, eh, de una área. que tècnicament delimitar comprèn bàsicament els àmbits del conjunt històric, la vila, centre històric Raval, Poble Nou i la zona del camí d'Escarros Cantereria. A més, des de l'any 2016, es va signar un conveni de col·laboració entre la Conselleria d'Habitatge, Obres Públiques i Vertebació del Territori, Ajuntament del per a la gestió de l'actuació de la regeneració i renovació urbana on tenien dins del pla estatal del foment de lloguer de vivendes, rehabilitació edificatòria i regeneració urbana 2013-2017, siguent tot una de les 8 ciutats de la comunitat valenciana que té en vigor aquest si conveni. La proposta de delimitació es va realitzar coordinat en el moment amb la Direcció General d'Habitatge, Regeneració i Rehabilitació Urbana de la Conselleria d'Habitatge i el perímetre de l'àrea es definia o es definís des de la plaça de Baix, tots dos costats, la plaça Major, Tomàs Baix, Santa Rosa, Cantarà de Sant Carles i posteriors de la carrer Major cap al riu Clariano. És una zona degradada urbanísticament on el parc d'habitatges presenta un alt grau de deficiències i així mateix existeix població en risc d'exclusió social. Té tots els requisits per a que fos objecte d'aquestes ajudes. En el conjunt de l'àmbit existeixen un total de 331 parcel·les, de les quals una tercera part correspon a edificis en mal estat de conservació, existint un total de 10 solars. Els objectius de l'actuació són els de detenir el procés de deteriorament de l'àrea, promovent la rehabilitació, el conjunt d'habitatges i millorant la qualitat de l'espai públic i privat. Per això es recolzen mitjançant subvenció una sèrie d'actuacions de rehabilitació d'habitatges, demolició d'habitatges degradats i construcció d'habitatges de nova planta, millora d'accessibilitat, rellotjament de residents, reurbanització de l'espai, etc. Les actuacions previstes finalitzaran, perquè n'hi ha una pròrroga, en el 2017 i les ajudes del programa no són compatibles, en aquest cas, amb les municipals. Per tant, donar peu a que més gent demani tot tipus de, de subvencions, unes o les altres. També ha sigut sempre una prioritat d'aquest govern el pla de modernització dels polígons industrials, que, junt amb les aportacions dels propietaris de les naus i parcel·les, permetirà fer més atractiva la implantació de noves empreses millorant els servicis que es presten i garantint la instal·lació, de, entre altres, de banda ampla i 4G. I en aquest sentit, existixen unes bases per a la concessió d'ajudes al pla de, polígons, de millora de polígons industrials. Bases, també novedoses, perquè entre algunes coses de les que pretén és estirar la, la normativa i l'obligatorietat per tal de facilitar ajudes econòmiques per acabar la urbanització que en els plans es preveu però que els particulars no han tingut la capacitat de fer-ho. Hem aconseguit la posada en marxa de la Comissió d'Assessorament del Patrimoni Històric Artístic Municipal que està agilitzant la concessió de llicències d'obra en immobles protegits mitjançant una delegació en aquesta comissió composada per part tècnica, gent de la casa, tècnics de casa, tècnics municipals, representants de la Direcció General de Patrimoni i de la Conselleria de Cultura, així com tècnics escollits per el Consell Veïnal i per associacions que tinguin o es manifesten com a sectorials en defensa del patrimoni. Ixa, Comissió d'Assessorament de Patrimoni mensualment fem una, una reunió i mensualment agilitza totes aquelles licències que eren susceptibles d'informe de patrimoni. Volem, i en això ho saben els interlocutors, consolidar la mesa de territori en la, va, en la que es vol treballar en el desenvolupament, i això va ser una de les conclusions de l'última reunió, d'un sistema d'informació estadística que permeta comptar amb dades per a una millor i més eficient planificació. I en això estem treballant. Continuem, i el regidor d'obres i serveis està així, en el pla d'eficiència urbana per millorar places, carrers de tots els barris que s'han fet al llarg de la legislatura i que responen a demandes veïnals del dia a dia. La posada en marxa també d'un servei d'ajuda en els tràmits administratius necessaris per a la legalització de les casetes i continuar en la llavor de la gestió urbanística per donar una solució urbanística legal en la proactivitat dels propietaris per tant d'evitar, en la mesura que es pugui i vulguin, l'enderrocament de les casetes. Impulsar, vam redactar, està en marxa, està damunt de la nostra taula, és un vademecum, com jo vaig dir en el seu dia, en el moment de la presentació, el PEMUS, el Pla de Mobilitat Urbana Sostenible en la que vau participar i que té per objectiu millorar l'accessibilitat i la seguretat de vehicles, ciclistes i vianants en l'espai públic. Jo sé que esto, Manuel Ángel, meu, és es que quan ho defines així no m'agrada. També estem assajant el que es diu l'urbanisme del mentrestant. La utilització temporal de buits urbans, el que en anglès diuen Minguell. Un corrent urbanístic on els espais sense ús s'han adaptat a altres moderns a morts urbans, espais, xocs o altres funcions, sempre en la participació i la col·laboració dels veïns, amb l'essencial implicació de l'administració, en aquest cas l'Ajuntament, que més que fer de promotors, poden fer d'intermediaris amb propietaris que veuen que els seus locals, els seus solars, no es desenvolupen conforme ells voldrien. I recuperem aquest espai d'ús públic. El projecte del Parc de Menarrai o el famós parc, eh, pàrquing de Paduana o de José Iranzo és una mostra d'això. Si fins ara els instruments urbanístics per fer ciutat s'han basat en major o mes, mesura en la capacitat de generar plusvalies econòmiques, també hem de fer xir, vista la situació conjuntural, un experiment orientat a les plusvalies socials, que és reprendre aquests espais públics com a espais d'encontre i, i, i d'utilització de la ciutadania. L'urbanisme més innovador passa per reciclar, rehabilitar, reparar, reconstruir, reapropiar allò que és de tots. Microactuacions col·laboratives que sumades afobreixen un canvi més profund sobre un viure a la ciutat. I per supost, i com no pot ser d'una altra manera i és responsabilitat de l'administració esta, demanar a aquelles administracions supramunicipals, com és Generalitat Valenciana, Govern d'Estat, que complisquen aquelles demandes històriques que una ciutat com esta, capital de comarca, es fa falta la ronda de el, el, la rotonda que finalitza con el Torrefiel, l'hospital, la millora de la línia Xativa del Coll. No vos vull avorrir molt més, passo la paraula a Jorge l'alcalde. Vull que, pues, saludar a alguns alcaldes i alcaldesses que ens acompanyen avui ací, l'alcalde de Palomar l'he vist abans per ací, a regidors, eh, regidors de Benigànim, de de Bocairem, pressuposat al a regidor Manolo Cuesta, a Jaime, el president de l'Associació de, de Constructors, a, a Elu, el secretari general de Coeval, que l'he vist també per ací, si, i molt especialment a, als ponents que avui ens acompanyeu i que feu l'esforç de vindre a compartir experiències de les quals estic convençut de, de que anem a, a poder aprendre. Vull donar-li les gràcies especialment a, a Jaime per, per acceptar d'alguna manera la proposta que en el seu moment va fer l'associació la, i ficar en marxa jo crec que un foro de debat, però sobretot un foro d'aprenentatge. Jo crec que l'única manera d'aprendre és compartir. Soc d'aquells que dic que pràcticament tot està ja inventat i simplement el que hi ha que fer és adaptar i, i millorar i per tant jo crec que aquests foros en els que es conjuga la vessant política en la part professional i d'alguna manera en, el, en les experiències ja consolidades són esforços adequats per a que, per a que noves idees. Noves idees sobretot en, en base a allò que avui aneu a abordar, que són les noves estratègies. Efectivament, jo crec que, que calen noves estratègies d'ordenació de, del territori i precisament si aquestes estratègies són necessàries és perquè vivim una realitat absolutament canviant. Una realitat en què allò que, que pareixia un, un dogma, una veritat absoluta en l'any 2006, avui s'ha convertit en, en una, en una, en algo fals o en algo que com a mínim trontolla, no? A ningú ens va aparèixer en l'any 2006 alocat, pensar que en el 2016 tingue, tindríem 50.000 habitants i això avui eh, és quasi, quasi ciència-ficció, quan precisament el, el creixement avui és un decreixement i no un creixement, no? Al mateix temps, jo crec que és un bon lloc per, a, per afrontar els molts reptes que tenim per davant. Jo crec que tenim per davant molts reptes com a ciutat, reptes que jo, d'alguna manera, crec que són eh, pues, doncs, multifacètics, que és molt difícil definir, però que probablement entre totes i tots sí que puguem eh, almenys esbrinar-los. No? O sea, sigui, jo crec que hi ha un repte de caràcter patrimonial, jo crec que Ontinyent és una ciutat que durant molts i molts anys ha viscut d'esquenes al seu nucli històric i que, per tant, hem de continuar en una línia que ja, que ja encetàrem, com és la, la reurbanització de la vila, ho vam fer ja en l'anterior legislatura, en, una, en un primer tram fins a la plaça de, de Sant Roc, ja anem a continuar ara des del carrer Església fins a la plaça de Sant Pere Verona, ho vam fer també apostant perquè hi haguera una residència d'estudiants, encara que fora xocoteta, en el barri de la Vila, perquè també teníem clar que no sols existís una regeneració urbana entesa des del punt de vista de, de construcció, sinó també una regeneració humana entesa des del punt de vista de crear eh, espais de convivència, com per exemple també va ser el xocotet parque que es va fer en la part de baix de, del carrer Trinitat. No? Però, junt a això, i ser repte, sabeu que ha de ser un repte compartit, no pot ser un repte de l'Ajuntament. Jo moltes vegades... Eh, he sentit aquesta famosa frase molt típica d'on tinguem, no? de que l'Ajuntament ha abandonat la vila. I jo sempre dic que, en conjunt, hem abandonat la vila. Per què dic que hem abandonat la vila? Perquè per molt que l'Ajuntament invertisca, al final, si la gent no vol viure en la vila, si la gent no aposta per rehabilitar les vivendes de la vila, quan dic la vila podria dir el poble nou o podria dir el carrer major, molt difícilment anem a aconseguir no sols ixa reurbanització sinó també ixa revitalització. D'ahir que ja apostarem per, per les ajudes de rehabilitació a les quals este any hem dedicat amb recursos estrictament municipals més de mig milió d'euros. Mig milió d'euros que s'han convertit, si no m'enganyem, en més de 60 actuacions diferents que bueno, ara mateix en pegar una volta eh, per, la, per la zona de Sant Antoni o per la vila ja les esteu veient, esteu veient Eh, actuacions de rehabilitació. Però a més tenim una, un repte que és el repte del riu, un repte que a més és un repte compartit, tan tan compartit que s'ha convertit en el projecte més votat en el que tenim participa d'este any. Si tradicionalment el, el riu ha servit per a separar la ciutat, el que volem és fer un projecte que permeta que el riu no sols siga la, la nostra façana, sinó que també siga allò que uneix Sant Rafael amb la resta de, del poble. Per tant, crec que això és, un altre repte. Al mateix temps, hem que fer front al repte d'una ciutat que viu en un continu trànsit, en un trànsit que cada vegada pareix que es fa més llarg, que en aquest trànsit de poble a ciutat. Una ciutat que ha de ser una ciutat de serveis, però que al mateix temps no pot perdre la seva vocació industrial. D'ahir que ja hem apostat per un pla de millora de polígons, d'ahir que vagem, de que estat, de que ja hem estat, perdó, vagem estat, de que hem estat durant molt de temps parlant en la Conselleria i en l'Ibace per tal que s'arbitraren ajudes i d'ahir que ara ja hi ja hagi convocada una línia per part de l'Ajuntament amb més de 29 peticions per al Pla de Millores, al qual, al qual anem a destinar 300.000 euros aquest any i que al mateix temps també ha ja preparat una línia a la qual l'Ajuntament va concórrer sol·licitant, llavors avançar més d'un milió d'euros. O d'ahir que en breu arranquen les obres de l'Avinguda del Tèxtil, a la qual també anem a destinar més d'un milió d'euros, en aquest cas. Al mateix temps, i crec que, que és el quart i probablement l'últim repte, tenim el repte de fer una ciutat de serveis, sostenible i atractiva. D'ahir que hem continuat apostant per, per obres que a poc a poc, en els recursos que tenim, en la capacitat inversora que tenim, han anat jo crec que millorant el benestar de la, de la ciutat i també per què no dir-ho fent-la més bonica, fent-la més acollidora. Així ja jo crec que, que no sé, que com a tots s'acostuma un o diuen, no?, mos havíem acostumat a, a passar el, el pont de la Paduana i vore que ahir havia hagut una guerra i més no ens havíem enterat, no? Pues ho vivíem en normalitat, feia més de deu anys que es van derrocar la Paduana i que ahir va quedar un solar en unes valles metàl·liques precioses en les que jo crec que, a més, d'una manera molt definitòria, ficava Stalingrado. Val? Ens havíem acostumat tant que ja no ho veiem ni lleig. Sin embargo, en el moment en què ho hem tirat, no sols ja no ho veus lleig, sinó que, per exemple, cobra valor el fer alguna actuació en l'antiga fàbrica de Revert. Abans estava amagada, ara comença a assomar el cabet. I, per tant, jo crec que són dices coses que, d'alguna manera, fruit d'una actuació acaba conduint-te a altres moltes. No? I al mateix temps, dins d'aquesta ciutat de serveis, una aposta seriosa per fer d'on un tenien una ciutat universitària. D'ahir ja, ja que ja hem decidit invertir més de 600.000 euros en aconseguir que infermeria vingui a un tinent. Jo crec que si aconseguim que infermeria vingui a un tinent, donarem un pas, jo, jo diria que, que fonamental, en el projecte universitari. Vam començar, quan nosaltres vam arribar a l'alcaldia, hi havia dues titulacions, estava Magisteri Infantil i estava alguna com comptabilitat i finances, vam aconseguir canviar de comptabilitat i finances a ADE, en primer lloc, perquè pensàvem que tenia molta més potència, vam aconseguir implantar una nova carrera amb ciències de l'activitat física i l'esport, i per a nosaltres ICE és un repte continu i, a més, transformador i definitori del que ha de ser la ciutat. El mateix passa amb l'hospital. Aquesta setmana teníem una bona notícia. Ja s'ha publicat, primer al boletí de la Unió Europea, ara ja també al DOC, Eh, la, la licitació i direcció d'obra del projecte de l'hospital. Per tant, jo crec que anem amb passos de vegades molt més lentos del que, del que ens agradaria. Ja sabeu que l'administració no es caracteritza precisament per l'agilitat, la, per algo que crec que cada vegada més els administradors tenim que fer seu ho perquè tenim que ser aliats i no frens, però crec que són passos a vegades lents, però des de logo decidits. Per tant, jo crec que això repte multifacètic vos convide, que, vos convide a, a participar d'aquest repte multifacètic, vos convide a participar perquè jo sempre dic que la ciutat no és, no és de ningú, la ciutat no és d'un partit polític o d'un altre, la ciutat no és ni siquiera del conjunt de les forces polítiques que, que estem integrades al plenari municipal, la ciutat és de ciutadans i per tant tenim que construir la ciutat entre totes i tots vos convide a ixe repte estic convençut de que esta jornada ve precisament a tratar de ficar llum en ixe repte que tois tenim per davant. Moltes gràcies i molt bon dia.